Take a walk on the wild side. Fes teva la ciutat. Gamma SUV de Seat. Des de 13.990 euros. Terra, matèria primera, sabor. Amor per la gastronomia i per la bona feina culinària. Ingredients amb sabor per gaudir de receptes variades i delicioses. Pensades per fer més fàcil la vida de les famílies. Aldelís. Ingredients excel·lents. Aliments deliciosos. Hem estat un mes por ahí preparant el cotxe, fent-li el disseny i tot, i ja avui, la tarda, aquesta nit, ens preparem per a fer la carrera dels cotxes locos de Ràpita. Sí, no, bueno, hem xalat en el procés de construcció i de disseny i tot això, però bueno, avui és el més important, i és el dia que xalarem més, que és la carrera. Ens van dir l'any passat, en dos dies d'antelació del dijous, que si volíem participar, un xic que ho organitza. I doncs mos va agradar i li vam dir de repetir. Això va ser d'ell, perquè estàvem buscant idees per internet, no vam ser massa originals, però bueno, el vam trobar i vam dir, ja està, ja ho hem trobat. I teníem el disfraç i això, i ho vam adjudicar. Es penta jo. Ell conduix. És que frena poc, només frena una roda, però bueno, lo just. I derrapa una miqueta. Hem fet un dos cavalls, hem agafat el mateix xassis de tots els anys i hem modificat. Ja havíem fet un dos cavalls, així estil player. A base de paper i cartó sempre es pot fer qualsevol cosa. Normalment sempre intentem innovar un poc perquè la gent disfruti també i vegi cotxes diferents que no se vagin repetint tots els anys. Sí, vegues? Si no, home, si no és molt avorrit. Tothom sempre surt com tots els anys i si no és molt avorrit. Aquesta cosa ha costat bastant. Normalment sempre estem setmana i mitja, dues setmanes, però sempre hi ha cosetes d'última hora que s'han de retocar. Però bueno, bé. És aguantable. Som enginyers, estem estudiant enginyeria. Ja veurem de què acabarem, però... No veurem si acaba la carrera el cotxe, però no ho sé, ja veurem. Sí, bueno, és un clàssic. Jo fa uns anys que corre, que abans ja es feia, abans que jo comencés a córrer, vull dir, no sé quants anys fa que es fa exactament. I avui hi ha 8 cotxes. Venen diferents puestos, vull dir, la gran major part són d'aquí de la Ràpita, ja que és entre setmana i pues, és un problema desplaçar-te des de fora, però també han vingut cotxes de Castelló, trobo. Bueno, és un circuit pues, que l'important és que hi haguem curves, sortim d'aquí i arribem, podem dir que vora el mar. Total, crec que fem 6 o 7 curves, n'hi ha alguna més important que alguna altra, això sempre, vull dir,
i és el que es tracta. Són carrers molt estrets, també és un problema això pot ser, però bueno, té el seu punt d'emoció. Farem tres baixades. Primer fem una així lenta per conèixer el circuit, per a que tota la gent pugui veure tal com va el cotxe i tot. Després fem una baixada classificatòria, cada minut se tira un cotxe i després ja fem la carrera tots junts. Take a walk on the wild side.
Festeva la ciutat. Gamma SUV de Seat, des de 13.990 euros. Terra, matèria primera, sabor. Amor per la gastronomia i per la bona feina culinària. Ingredients amb sabor per gaudir de receptes variades i delicioses. Pensades per fer més fàcil la vida de les famílies. Aldelís, ingredients excel·lents, aliments deliciosos.